les curiositats que apareixen al llibre Curioses històries de Barcelona i que potser molts ciutadans no saben és que Barcelona no va tenir port fins al segle XV. I on descarregaven les mercaderies els vaixells que arribaven a la ciutat? Doncs ho feien directament a la platja. Quan al segle XV per fi es decideix construir el primer espigó, el primer dic que tancarà el port de Barcelona, es fa unint la terra de la ciutat, unint la costa de la ciutat, amb una petita illa de sorra que hi havia just davant de la ciutat. I és que durant l'edat mitjana, Barcelona tenia just davant de la seva costa una illa anomenada Illa de Mayans. Tot i que ara veiem la continuïtat a la façana marítima de Barcelona dels diferents edificis i carrers, en els 2.000 anys d'història els voltants de la ciutat eren sobretot aiguamolls. Un exemple d'això és que al Poble Nou encara hi ha la zona, el barri de la Llacuna. També un altre exemple del passat hídric de la ciutat són els torrents que baixaven de Collserola, per exemple el torrent de l'Olla Gràcia, la Via Laietana era un torrent i també ho era les Rambles. El Morrot de Montjuïc és el protagonista d'una de les històries més misterioses i és la del seu fantasma. L'any 1640, durant la revolta dels segadors, els barcelonins volen assassinar el virrei, que aconsegueix escapar-se per un passadís secret fins als peus de la muntanya de Montjuïc. Els ciutadans, però, l'intercepten, allà l'assassinen i la llegenda explica que cada nit de lluna plena, encara avui dia, es poden sentir els laments d'aquest fantasma passejant pels peus de la muntanya de Montjuïc. Aquestes són algunes de les llegendes i històries curioses que tenen relació amb el mar, però terra endins n'hi ha moltes més.